El Sant Andreu i el Sabadell seran els dos representants catalans al play-off d'ascens a la segona. El Sabadell va complir, va sumar el punt que li faltava davant de l'Alcoià, que és el nou campió, succeint el Girona. Però els arlequinats han acabat quarts, ja que el Sant Andreu va assolir una classificació heroica davant del Villarreal B. El Barça Atlètic es va quedar amb un pam de nas. 38 jornades de futbol a segona B i ha calgut esperar fins a l'últim dia perquè dos equips catalans celebressin la classificació per al play-off. Els afortunats, el Sant Andreu i el Sabadell. Quadribarrats i arlequinats han patit molt al llarg de la temporada. I el Barça Atlètic, que va començar fatal, s'ha quedat al final a només un puntet de l'èxit. Els de Luis Enrique van guanyar a Benidorm amb gols de Nolito i de Pedro, però amb això no n'hi va haver prou. No ha podido ser, pero bueno, yo estoy muy satisfecho de lo que han hecho mis jugadores y el fútbol al final al acabar la clasificación es justo. El Sant Andreu depenia de si mateix i el partit contra el Villarreal B va ser d'infart, però amb final feliç. L'heroi de la tarda, Eloi Fontanella, va marcar 2 golassos. I el tercer, de Lanzarote de penal, catapultava l'equip andreuenc fins a la tercera posició. Se ha dado como se ha dado y la verdad es que hace 3 semanas que no lo diría, pero mira, hoy estamos aquí celebrando algo grande y esperemos que no se quede aquí. També es freguen les mans a Sabadell, on fa 17 anys que no veuen futbol de segona, però on l'afició sempre és molt fidel a l'equip. Ahir en tenien prou amb un empat i com que el 0-0 també li anava bé a l'Alcoià, doncs tots a perdre temps, de qualsevol manera. Tant que l'àrbitre va haver d'afegir 12 minuts per a res. Jo penso que els dos equips han fet un futbol muy carràcano i avui ha sigut un partit d'aquests que es van assegurar. Mereix una menció especial l'Alcoià, un campió de grup amb ganes de celebrar-ho fins i tot quan ja no quedava ningú al camp.